Abans d'acomiadar del tot el curs 2021-2022, repassem una mica el que hem fet. Ei, para! Primer posem una mica en context, no? En aquest moment som 112 esplais, dividits en 11 sectors geogràfics. Som un munt de gent, 8.732 infants i joves i 2.067 monis. Aquest curs, Esplac, hem celebrat 40 anys. 40 anys des de l'Assemblea Constituent d'aquell 1982. I ho hem fet en un any ple d'activitats. Hem creat un conte il·lustrat, l'esplaiada, la primera trobada de sòcies, hem pujat cims amb la bandera... I a banda de tot això, aquest curs també hem treballat per projectes, com els anteriors. Quants n'eren? 6 projectes! Te'ls explico una mica, va! El projecte d'infància i esplaiada. Per fi vam poder celebrar l'esperadíssima esplaiada els 6, 7 i 8 de maig a Sant Cugat del Vallès. Durant el cap de setmana vam denunciar la societat adultocèntrica i sota el lema «La veu d'un infant és més gran que un elefant» vam reivindicar els infants com a ciutadans de ple dret. I no t'ho perdis, que vam fer rècord de participació. 3.023 persones! Pel que fa al projecte de pla de participació, aquest curs s'ha dedicat a condensar les reflexions i propostes. I han sortit dos recursos increïbles. El primer, com participem a Esplac, per donar a conèixer els diferents espais i equips de participació. I el segon, pla de participació per als espais de participació. Per tal de millorar la participació a Esplac segons les necessitats i realitats de cada espai. Has comptat quantes vegades he dit participació? Seguim amb el projecte de línies pedagògiques. Han volgut aprofundir en debats pedagògics i què millor que fer-ho en format vermut. Llarga vida als vermuts pedagògics! Des del projecte de relleu hem treballat per conèixer l'estat del relleu als esplais i poder donar resposta a les necessitats actuals que hi ha amb la creació de recursos com l'ABC a l'esplai i facilitant l'accés i cerca de materials ja existents sobre relleu, recopilant-los en un interactiu al web d'Esplac. Continuem amb el projecte d'inclusió i diversitat. Hem donat continuïtat al projecte d'inclusió Bages. S'ha creat el recurs de beques a l'esplai i hem traduït els models d'inscripció i autoritzacions al castellà, anglès i àrab. A més, hem creat un recurs sobre salut mental i vam oferir un taller a l'esplaiada del mateix tema. I ens queda l'últim, el projecte de locals i territori. Ara que ja sabem com és la situació dels esplais i els locals, s'ha partit d'aquesta anàlisi per desenvolupar línies de treball al respecte. A més, s'està preparant una campanya molt potent per donar-hi resposta. I per fer-ne un tastet, ja hem tret un reportatge amb el crític. A més, tenim dues comis, la de gèneres i sexualitats, diverses i dissidents, i Reduint Petjada. Què s'ha fet durant el curs? Clar, que no se'ns oblidin les comissions. Des de GESDEDE, aquest curs s'han redactat diferents posicionaments. El del Dia de la Visibilitat No Binària, el Dia de la Visibilitat Bisexual i el de la Visibilitat Lèsbica. Hem organitzat les terceres jornades dissidents, sota el títol Corporalitats, evitar els cossos des de la resistència, i també hem col·laborat en l'organització de la 12a edició de les Jornades de Lleure i Feminismes. Reduint Petjada ens hem format en justícia global i climàtica. A més, hem dut a terme accions per promoure la banca ètica, intercooperant amb altres entitats i creant el recurs Tresoreria Transformadora. També, com ja saps, s'organitzen cada any les jornades ambientals, que aquest cop seran al desembre i amb un nou format. També tenim l'Espai de Coordinació Internacional. Aquest curs ha estat a tope. 8 esplais, més de 200 participants han anat a la Common Ground, al campament internacional de l'IFMC. També 9 monis han format part de l'equip de voluntàries. A més, 10 esplais han fet rutes o campaments internacionals. 36 monis s'han format en seminaris internacionals. I has estat alerta del projecte Kids Got Rights? S'ha culminat aquest curs amb dues trobades internacionals i la creació d'una guia per treballar els drets dels infants. Quina feinada, tu! Doncs el que sí que sé és que des d'Esplac es fa una atenció personalitzada per donar suport als esplais i que s'han fet un total de 83 visites per conèixer la realitat de cadascun. I ja saps que les activitats d'estiu són la culminació del curs a l'esplai, doncs s'han realitzat 71 activitats en total. I pel que fa a la formació, aquest cop a l'escola d'Esplac hi van haver 79 participants i 26 ponents i moderadores, sota el lema Es pot saber què estem fent? Metodologies educatives a l'esplai. I a més, 161 persones han fet els cursos de monis i dires amb els programes Marta Mata.
I per últim, però no menys important, parlem una mica de comunicació, no? SPLAC millora cada any. Hem aconseguit augmentar la incidència a les xarxes socials i també més reconeixement extern. I un any més hem augmentat les aparicions als mitjans de comunicació, amb un total de 55. T'ho pots creure? Alhora, estem treballant per fer feina constant d'actualització al web d'SPLAC.cat i apostant per una comunicació més transparent, directa i adaptada, amb eines i recursos més interactius. I amb tot el que hem treballat aquest curs, no tens moltes ganes de saber què farem el vinent?